Sí, efectivament. Això que esteu veient ahí som nosaltres. La xaranga mal de cap. I sí, efectivament, estem actuant en una boda, la nostra primera boda. I segurament us estareu preguntant que com vam arribar ahí. Bueno, crec que lo millor serà que comencem pel principi. Moniatos, això és el detrás de càmeres del nostre, com se diu, del nostre bolo en l'orquestra. Com que del nostre bolo en l'orquestra? Ai, xet, del nostre bolo en la boda, i estem així, de moment, el primer en arribar. Del nostre bolo en l'orquestra. el primer. I jo el segon. Molt bé, vamos. No, hem sigut els d'Alboraya. I anem al xino a dinar. Bona nit. Bueno, pues ja hem arribat així al xino, però... Ui, he ficat el dit ahí. Sí, estic fet un super mega vlog. Mira, de moment... Espera, no cortes el blog. No cortes el blog. Bueno, ya estamos dentro del chino. Ostras, esto es un doble... Esto es un metaverso. Esto es un metaverso. Hòstia, que moguda. Que el de YouTube. Ala, això és una moguda. Bueno, ara demanarem i ¿Quién tiene menjarem. más visitas? ¿YouTube o TikTok? Hòstia, tot el dit ahí. Vale, estamos aquí. Bueno, han vingut... Ara sí, ja estem tots. Uy, ah, mira, Zumao. ¿Rollito queremos todos? ¿Rollito? ¿Os molan los rollitos a todos? Clash Royale, Clash Royale. Uno o dos per cada. Pues ja estem tots. Anem a dinar. Bevent cervesa en una palleta. Bevent cervesa en una palleta. Si vols dir algo, tenemos que estar igual, Bueno, vamos. ¿No han empezado a salir la pérdida? Quedan 22 minutos. Te voy a dar un bequito si quieres. Se m'ha oblidat gravar el menjar, però és que se l'hem menjat. Però bueno, el postre, que és així tenim uns fantasmicos, així una tarta de galleta, i més tard per ahí, no sé. Però bueno, uns fantasmicos. Així tenim a Gabriel. Yo soy el postre. Bueno, estem en el pàrquing, esperant a que vinguen els altres membres de la xaranga. Tinc el llavi un poquet unflat, però bueno, això car. Tenim així un conductor. Esto mirant els cotxes o les motos. I ahí esos no sé lo que estaran fent allà amagats, però bueno. Estem esperant a que vinguen més membres de la xaranga. Però bueno, que ara enseguida se n'anem a la boda. Let's go! Si no pita. Pita. Gasolina. Pita. No, pita, no. Da igual, pita igual. Si hay un momento incómodo en la boda, yo me puedo picar a la cabeza. ¡Uja! El anuncio del atún. Tenemos un chat. Oye, somos 13 personas, podemos hacer todo. Solo queremos un café. Quiero un café. Yo no necesito. Eso no lo va a... Rubén, ha sido foto. Pots tornar a dir? Gabriel, gracias, que es muy bonito tu caña. Fondo derecha. Així estem delirant ja. Mira, som xics. Pero si es lo que te di, que está emisión de Meliana y aún... Ui, hola! Bueno, pues hem arribat al poble i ningú bar està obert, està tot tancat. Així que mos tornem cap a... Hòstia!
Oh!